molt particular, molt peculiar. És un lloc petit, és un lloc on hi ha 3 barracons, hi ha un edifici vell que en alguns llocs el sostre amenaça caure, sobretot quan plou. El Jordi i la Marta van corrents amb gallades a posar-les perquè hi ha goteres. I en canvi, jo sé que la majoria de vosaltres heu marxat d'aquí, els que sou de les promocions que heu marxat, i en canvi, això us ho estimeu com si fos un lloc fantàstic. En canvi, va ser realment, el començament d'aquest centre va ser això, va ser començar amb molt poca gent, amb un grup de 7 professors, la Míriam i la Cristina Caillas, que venien de l'Institut Euclides, la Míriam com a directora, i que van confiar en tot un seguit de gent, Montse Moreno, Pilar Taua, en Montse Huguet i en Felip, gràcies, i jo mateix. Jo no sé què passava pel cap dels pares, de dir, envio el meu fill a estudiar primer d'ESO en un pis damunt d'un supermercat. Quan ens van donar aquests locals per estar-hi, perquè nosaltres pensàvem que ens farien al centre, ja supercentre, al cap de 4 dies, i no ha estat així, ha trigat la cosa una mica més. Però bueno, quan vam venir aquí vam ser feliços, contents d'estar aquí. Esperem que la propera etapa sigui igualment fruit d'aquesta primera, que hi hagi ganes, que hi hagi il·lusió, i que el centre nou el vingueu a veure tots plegats, però també reivindico una mica tota la il·lusió que hi ha hagut en crear aquest petit centre que som ara i que d'alguna manera tots penso que us estimeu tant. Per tant, doncs, celebrem aquest 10è aniversari. Gràcies. Recordo com si fos avui, al març del 2006, quan vam fer una reunió a l'auditori de Can Comas, Montse, te'n recordes, amb la Cristina, i va ser una realitat a l'institut perquè 33 famílies van confiar en nosaltres. I amb en Tomàs, la Pilar, vam començar a dissenyar el que al setembre havia de ser una realitat. Sempre, els que vau començar sobretot, sempre ens vau ajudar i molt amb tot el que us vam demanar, sempre us vam tenir al costat. Éreu conscients tots, els alumnes, els pares, de les dificultats que teníem i en canvi sempre les vam assumir amb il·lusió i com si fos un repte. El pensament dels professors que nosaltres vam engegar no oblidarem mai, i no sé si m'equivoco, el primer comiat de Nadal, us en recordeu? Ens vam poder petonejar tots i abraçar i fer un bon Nadal. El primer consell escolar el vam crear nosaltres, us en recordeu, no? I tota aquesta espornancesa que vam crear el primer any és el que nosaltres hem intentat mantenir viu al llarg d'aquests 10 anys. He comptat aproximadament uns 600 alumnes que han passat pel centre, que no són pocs, uns 75 més ens entraran el curs que ve i hem tingut una mitjana de 60-70 profes, que aviat s'és dit, són molts en aquests 10 anys. En aquests moments m'agradaria recordar sobretot el primer claustre, que ja l'ha recordat en Tomàs, la Pilar, la Montse, la Cristina, la Montse Huguet, en Felip i la primera AMPA amb el senyor Joaquim Puig, que estan aquí i que esperem que ens expliqui alguna cosa, la Marifela i després que va continuar la Mar Montoya. Vosaltres vau ser essencials i primordials per poder començar amb bon peu. Ens vau recolzar amb aquesta bogeria dels ordinadors quan no hi havia ningú que ho fes. Te'n recordes, Quim? I hem anat apretant tothom, nosaltres a poc a poc, i mirar on estem. I a vosaltres, els alumnes actuals i antics, sí que us he de dir un secret. Un secret de tot el professorat, m'atreveixo a dir, que és que no sabeu com ens omple d'alegria veure-us aquí avui, però sobretot quan veniu de visita sense un motiu aparent. I venim i senzillament ens expliqueu què feu, com us va, si necessiteu alguna cosa, nosaltres us oferim la nostra poqueta ajuda, però ens enorgulleix molt saber que us va bé, i saber que hem aconseguit el que ens vam proposar el primer dia, que era fer una comunitat educativa, sentir-nos partíceps d'alguna cosa, i quan compartiu els vostres èxits particulars, nosaltres, els professors, els fem com a nostres. I continuar treballant en la línia engegada, veient el centre ja que per fi ens mereixem, i penso que ara més que mai ens pot guiar la frase de Miquel Antipol, amb la qual vam iniciar el centre i que tenim present sempre, que tot està per fer i tot és possible. Moltes gràcies a tots per venir. No hi havia res. Ens van dir, nois, hem de muntar aquí un institut, comprem els nens, arribem els primers dies allà al piset
hem de muntar una ampa, la Míriam Quim, has de muntar una ampa. Dic, bueno, muntem una ampa. Va, fem una ampa. Llavors vam començar, que hem de vendre roses, hem d'allò. Doncs muntem taules i muntem allò. Que hem de fer una xocolatada? Doncs fem la xocolatada. I després vam apostar per lo dels ordinadors, doncs vam anar a explicar-ho, per exemple, vam ser els primers que vam apostar, vam fer la prova pilot, i després vam anar a explicar-ho als instituts de por ahí, allò, com havia anat, i convèncer els pares que es havia de fer això, perquè era el que venia i nosaltres hi creiem, i vam anar fent coses. I res més, fa molts anys a tots, perquè fa 10 anys que estem aquí, i ja ha començat l'edifici que fa 10 anys que hi estàvem lluitant. Imagina't. Vale? És veritat que si un està en un edifici amb qualitat i maco i bé, doncs també tot suma. Però el més important d'aquest institut no és allà on heu estat estudiant, sinó sobretot el que us heu emportat. Puc comprovar moltes coses, puc comprovar això que s'ha parlat, això que ha dit la Míriam, però que també ha dit el Tomàs, i perquè també puc comprovar com algun projecte de jove del nostre municipi doncs ja és, doncs això, han acabat els estudis, han acabat carreres universitàries, com algun alumne que està parlant per aquí amb tots i totes. Mireu, 10 anys és molt important que ho celebrem, perquè 10 anys a la vida en general costa molt arribar. I celebrem 10 anys no només de l'institut, sinó sobretot d'un projecte de qualitat, un projecte educatiu de molta qualitat, de gent molt compromesa, que han estat els mestres, que s'ho han cregut i que han fet possible no només un producte de qualitat, sinó també un projecte molt innovador. Un projecte que és veritat, com deia la Míriam, que quan venim a les portes obertes sempre ens ensenyaven aquelles pantalles tàctils que van ser de les primeres i tot el que feu aquí i tota la metodologia que utilitzeu en aquest centre. Per tant, gràcies per innovar també i gràcies també per la voluntat que heu mostrat de voler arribar al final. La Míriam deia que segurament el que va moure molts pares doncs va ser la il·lusió que algú va transmetre explicant el projecte, sense tenir edifici. I per un pare, jo suposo, ara que soc pare de fa 12 dies, doncs entenc molt més el que pot preocupar on has de portar el teu fill. Jo crec que podem dir amb molta satisfacció que celebrem també l'últim any de provisionalitat de l'Institut Pineda i per tant, si amb aquests pocs recursos de Totxana heu fet el que heu fet, imagineu-vos on podeu arribar amb un edifici com toca i com mereixeu. Així que moltes gràcies, bon aniversari a tots i per molts anys que podem veure. Gràcies. Un projecte increïble que canvia la vida dels nens que comencen aquí i puc assegurar que el que molts de vosaltres heu viscut aquí no ho trobareu en cap lloc. Això és una família, això és com estar a casa pràcticament. Qui ha apostat per estar a aquest centre ha apostat perquè sap el que es pot viure aquí. Gràcies als professors, a les famílies, a tothom qui hagi apostat per això, perquè és el més maco que jo, per exemple, he viscut i que trobo molt a faltar. Costa imaginar que hagin passat 10 anys i, bueno, felicitats a tothom, això és increïble. You stripped your love down to the wire, fire shining cold alone outside. You stripped it right down to the wire, but I see you behind those tired eyes. Now as you wade through the shadows that live in your heart, you find the light that leads home. 'Cause I see you, oh you, and beautiful scars. Take my hand, don't let go. 'Cause it's not too late, it's not too late. I see the hope in your heart. And it's sometimes you lose and sometimes you shoot broken arrows in the dark. But I see the hope in your heart.
Thank you.